ciutat i gratuït. Els castellers de Terrassa celebren el cap de setmana del 14 i 15 de setembre la 25a diada a Viemili, fundador i president de l'entitat fins la seva mort. Per aquest motiu, l'entitat organitza tot un seguit d'actes que segueixen els seus principis: força, equilibri, seny i valor. El mes matiner és la 5a edició de l'exhibició castellera per a la gent gran de la llar residencial Sant Llàtzer. L'activitat comença a 2:15 del matí amb una cercavila amb grallers i tabalers per totes les habitacions. L'exhibició castellera serà a les 11 del matí al pati. I que tothom té dret a gaudir dels castells, que són patrimoni de tota la humanitat, i que, per tant, a les persones més grans que no tenen aquesta possibilitat de desplaçar-se a les places, doncs tenen el dret de poder gaudir-ne i que els hi podem apropar els castells i la cultura tradicional catalana. Perquè realment també és una activitat intergeneracional, perquè es fiquen en contacte no només amb persones de la seva edat, evidentment n'hi ha poquets ja, però persones joves i nens, i això els hi encanta, no? El mateix dissabte, però a les 5 de la tarda, hi haurà un concurs de pilar caixes al Raval i tallers infantils a la plaça Salvador Espriu. A 8:15 de la tarda participaran a la cercavila dels Corporate Games i la jornada es clourà amb un assaig al carrer. Diumenge, a plaça, la intenció de la colla turquesa és anar un pas més del que van arribar per festa major. 3 castells de 8, el 3 i el 4, i ara sí, la torre també. Per això, el cap de colla fa una crida a la participació en els darrers assajos. Ja hem fet algunes proves de folre, com a la diada que vam anar a Manresa per començar a provar l'estructura. Aquest divendres ja tenim una mica de moguda per veure si la gent ens ve a donar un cop de mà i podem tornar a muntar una prova de folre interessant. L'actuació de la diada serà a les 12 del migdia del diumenge 15 de setembre al Raval i les colles convidades seran Marrecs de Sal i Xiquets de Reus.